no eres els Moscardó, si rebeu el catàleg veureu que diu Moscardós. Ara suposo que molta gent no devia saber què volia dir aquella D apòstrof i una S darrere. Ara queda clar, no cal pas comentar-ho, no? Perquè posem Moscardós, perquè són dos. Bé, en tot cas, és un plaer tenir-los, això per descomptat. M'ha fet gràcia explicar que em sembla que heu nascut al peu del Tibidabo, tots dos, és veritat o no? Sí, tots junts. Tots junts, Sempre junts. Sempre junts. Eren dels que de petits feien ninots i de grans també. Un es va quedar més a Barcelona i encara té taller i estudi que comparteixen, però bàsicament un treballa des de Barcelona i l'altre treballa des de Cadaqués. D'aquí aquesta dualitat d'obra que sempre ha anat en paral·lel una miqueta, no? Veureu que hi ha tot aquest tiratge d'obra de Passeig de Gràcia, de cafès, tot que venen de Barcelona i tota aquesta altra línia d'obra que ve de Cadaqués. Bàsicament és això, perquè un taller del Ramon és a Cadaqués on treballa i bàsicament on viu, i l'altre del Josep és tocant també en el Tibidabo, on treballa i on està també, no? Ells, no sé, en aquell famós Barcelona d'abans del 92, potser van ser llançats a la fama que ja la tenien, però en aquell moment, amb la moda del Barcelona, del Mariscal o d'aquella època que recordem tots del disseny i tot això, potser encara va ser més reconeguda, que ja ho era la seva obra, no? I aquests ninots seus, aquest còmic, aquest dia a dia portat en un quadre, va ser com es va definitivament consolidar, llançar i donar-hi difusió al màxim. Potser són dos humanots coneguts en el món de l'art, potser, si no els que més, quasi bé, perquè o bé per separat, o bé junts, o bé per litografia, o bé per obra, o bé perquè han exposat a fora, o bé per un muntatge o una instal·lació, tothom ha sentit a parlar en el món de l'art una mica dels Moscardó o d'un dels Moscardó. S'anomenen, algú els hi diu els Mosca. Els Mosca també anomenats. No sé per què us diuen els Mosca, però bueno. Això era de lluny, ja fa anys que us ho diuen. I els que no pare també li deien, o sigui... El que pare li deien el Mosca també. No tinc que dir que són dos grans bancaires. Són dos grans que quan aneu a l'estudi, o quan anem a l'estudi, els dos, notes, apunts, papers, coses a mitges, coses acabades, quadres així. No hi ha un secret per pintar, la qüestió és pintar molt. Llavors, si ets molt dolent, és fatal, però si no ets molt dolent, és l'única manera que et coneguis. Perquè fer una obra així molt limitada i molt cuidadosa, doncs esclar, en un país com Catalunya, que per passar l'Ebro ja tenim un problema, perquè ja no s'entenen, vull dir, clar, estem fotuts, hem de bellugar molt i hem d'anar bellugant-se molt i enviar obra cap aquí, cap allà, i si no l'envies tu, la portes tu o te'n vas tu mateix allà a fer-la. És així, funciona així. Jo recordo com a anècdota que aquest estiu passat jo vaig anar a l'aeroport a buscar la meva filla que m'havia de vacances i estava esperant de la porta, no sé, mitjans de juliol, i me surten dos paios, tots dos amb les maletes per la porta. Què feu? Què veniu? Venim de Ginebra, que hem de fer una exposició. Teniu a preparar una exposició. O sigui, estem al mes de juliol, era el juliol, i van anar tots dos a Ginebra a veure temes de Ginebra per preparar una exposició que tenim aquest mes de maig a Ginebra. Sí, que... No, bueno, el món és petit. Bueno, clar, hi fotem dos voltes a l'any, però bueno. Viatgeu molt, això sí que és veritat, per veure molts de temes nous i per veure coses noves. Han de treballar la meitat que una altra. No cal que treballeu. Obres seves n'hi ha en llocs, al Museu de la Xocolata, si algú no hi ha estat a Barcelona, doncs haureu vist que quan entres el que presideix allà a l'entrada és un quadre. Però és un quadre, no sé de qui és, perquè al final ja no saps on te comença i on t'acaba l'obra d'un, però és igual, és una peça seva, no? No, però tinc molts temes, o tenim molts temes, anats a buscar lluny, en qüestions que buscant un tema que has de refinar i tal, i la gent no l'entén. La gent vol, bàsicament, paella i amanida. Costa molt un soufflé. I clar, a vegades, doncs, a lluny te pots saber parlar. Però vull dir, així va. També l'obra seva recorda aquella obra dels antics pintors, té la frescura de la nota, no? D'allò que s'asseia un artista amb un paper en blanc a la mà i treballava en el lloc, doncs això la seva obra recorda. Sense foto. Sense foto, exacte, sense foto.
És una obra feta moltes vegades en el lloc on te l'han trobat, és dintre d'un cafè, amb un racó, amb una cala, amb una platja, amb una carretera, on sigui. Separen on va bé, me sembla que parlava, no sé amb qui. Me deia, vindré a Blanes i no us vindré a veure, però tinc ganes de trepitjar el poble, pujar, caminar, descobrir racons, descobrir cases, per poder fer notes, no? Que notes que quasi bé són quadres, perquè, no sé, recordo també el Godells, l'any passat o fa 2 anys aquí, a Casa Oliveres aquí davant, amb una taula, amb un tovalló de paper fent el quadre, no fent la nota que del quadre, no? Vull dir, això quasi bé ja no es fa, els artistes normalment treballen més d'estudi, de composició, potser per la raó que sigui, perquè tothom és com és, no? Recordo un quadre del Bilbao, és un restaurant de Barcelona, que hi havia el quadre, el vam vendre, i a darrere hi havia la factura, el dibuix. Sí, o sigui, a darrere hi havia el quadre, la nota, la factura, van sentenciar el quadre i la nota. El quadre tenia cara i cara, pràcticament, no? I recordo també un Venècia, molt bo, estatillat, que també vam veure, i que darrere hi havia enganxat el tíquet de l'avió. Barcelona-Venècia. No, és que hi ha molta gent que no havia viatjat, però fa uns quadres de Venècia de por. Si vas al Google Earth, poses Venècia, poses el post on vulguis, gires, ai, aquest tema m'agrada, i te'l pintes de la foto i ja està, ja no té cap secret. Però si viatges, tu passes bé, menges uns espaguetis, fas la volteta i a sobre fas un quadre i sobre el vens, però llavors vius de la pintura. Això és el xollo. Viure de la pintura, no només viure pintant. No, això ja és un cas. Has d'anar a Venècia i passar-t'ho bé. Si podeu, aneu tots a Venècia. I pinteu un Però si tothom el ven, què fareu? I veneu-lo, si podeu. I això parleu amb ells dos, que és la seva feina. Nosaltres a pintar-los. No, però el tema de... Ells ens han fet descobrir ciutats com Praga, hi ha tota una sèrie de quadres de Praga, o de Califòrnia, o de Hong Kong, de llocs així que hi han viatjat i que han deixat testimoni en exposicions. I que no... Això ha estat en diferents llibres. No hi ha molta obra publicada seva en llibres, però vaja, la suficient com perquè quedi constància d'això. No és real, no és mediàtic, és real, vull dir, l'exposició aquesta està aquí, encara no l'ha vist ningú, som vosaltres primers en veure-la, vull dir, hi ha quadres que no els ha vist ningú i es vendran i no es veuran mai més ningú, perquè quedaran penjats a casa, si no ja estan catalogats i tal, molta obra està ficada entre les cases i ja està. Potser és bo. No sé, però vull dir que som pintors reals, vull dir, pintem el tema, ens el fem, ens el transportem, el pengem mullat i quan s'asseca es ven. O abans de secar-se, per aquesta tarda ens han portat tot això gros que hi ha a l'aparador, que és el rècord nostre del quadre gran, perquè mai no hi havia hagut un quadre que sobrepassés la vida. Ha vessant. Veureu que des de darrere el quadre no dona prou l'aparador, no? I descarregant el quadre aquest, bueno, quedant tots, tenim empremtes. Perquè sàpiguen lo difícil que és pintar. I com quedes blau per tot arreu. Però aquest quadre, el Ramon va fer-lo, ja el vaig veure des de Barcelona el mes d'octubre passat, i ja el vaig veure amb una mostra que vam fer a Castelló d'Empúries, que volien un quadre i vaig portar aquest que estava en fase de... Però els quadres no s'acaben mai. Els vas pintant i quan tornen al taller els tornes a retocar, no sé, és com si el cotxe, que sempre acabes rentant, no és el mateix. El vas netejant, el vas arreglant, però hi ha un dia que el firmes, però potser no està mai acabat. I si torna cap a casa, el tornem a firmar. Vam pujar amb en Lluís dimarts a buscar el quadre i no us el podeu portar. Home, és que no està acabat encara, estic a uns tocs aquí, tal. I ens vam tenir que tornar a estar al quadre. I ens l'hem vingut a portar, però clar, penjat encara estava molt. I ens diu, ens va fer el quadre, el vaig fer... El Tram Internacional d'11 s'assecar. I això que venia a festes obertes, Bueno, molt bé, en tot cas, sí, queda testimoni de la seva obra aquí, queda testimoni de com són ells, com és la seva obra, aquest estil que potser anem aprenent a anar descobrint petites coses, però que no deixa de ser obert, no deixa de ser lliure, no deixa de ser fàcil, t'és proper perquè t'identifiques a qualsevol lloc, t'estàs dintre del quadre, tu estàs en un cafè, estàs passejant, per tant és un llenguatge proper i a la vegada treballat amb una gran tècnica. Les peces aquestes, si analitzem una mica el tema de colors, el tema de llum i aquesta caricatura fresca que fa de personatges, veureu que a darrere
no és una pintura plana, no és una pintura buida de contingut. És una pintura molt ben treballada de fons, molt ben tocada de perspectives, i per això aquesta barreja entre color, entre aquesta màgia del còmic que deixen anar, al final enganxa perquè té la qualitat suficient per enganxar. Amb ells hi ha verdaders col·leccionistes, gent que, és a dir, no deixa de visitar una exposició que facin on la facin. És a dir, gent absolutament... Nosaltres, això, a la primera exposició ens va sorprendre. Gent que venia... Per si compren el bo, saps? No, per descobrir temes que no han fet mai, per seguir l'obra, gent incondicional, no? Que venien i ens ho deien, és que nosaltres som col·leccionistes del Moscardó, i venien i miraven l'obra i la disfrutaven, i per gent que tenia 10, 12, 15 peces d'ells, i continuaven trepitjant cada exposició amb aquella fidelitat, no? Que per això és fantàstic, no? Que tingueu gent així al darrere, pocs artistes, que es veu miracle. Els nens han anat a l'escola tots, i pagat el cotxe... Gràcies. Molt bé, doncs aquí està el Moscardó, aquí està la seva obra, esperem disfrutar, tindrem tot un mes de tirada. Aquí t'hem posat tot el que és paper en la majoria, i en l'altra sala pendent hem posat tota una part d'olis també, amb algun tema inèdit, com una maternitat, que no és habitual que la facin. Per tant, qui vulgui... Però només vosaltres heu agafat, perquè ja et dic, pots pintar segons quines coses i la gent no li fa cap gràcia. Jo no l'he vist mai aquest tema. A l'altre costat tenim aquesta maternitat, que és de 90x30, que és un tema inèdit. Jo el que tenim obra de Ramon Alger fa com 15 anys, jo no l'he vist en 15 anys. I llavors tenim un quadre quadrat, que havia tingut aquest estiu, que són joguines a dintre d'una casa, que no sé, hi ha joguines, hi ha un tren elèctric, un petit teatret, temes que no els havia vist mai. Aleshores, sempre busques aquesta petita cosa, aquesta novetat. El que deies, innovar-se o reinventar-se o buscar un tema. Estem obligats a fer coses noves, perquè si no ens avorriríem els mateixos, i això no penso que el pintor. El pinti avorrit ja no pinta. De totes maneres, també mireu les escultures que hi ha del Josep, que són fantàstiques aquestes parelles. És a dir, a fora n'hi ha una, mireu el cabell i descobriu el cabell de la noia de fora i veureu que és una maneta d'una part... És un vestit d'una forma. Sí, vull dir que és curiosíssim veure com domina, com treballa i continua destil·lant la màgia Moscardó, no? En definitiva, ole, no? Per aquí, Ja està. Adéu. Gràcies a tu.